Hola, sóc Ruth Desema, il·lustradora kawaii. Des del Museu Etnològic i de Cultures del Món de la Seu de Montcada, us convidem a aquest taller Abraça la Natura, on ens farem un amb tot el que ens envolta, les flors, les plantes, a través de la pintura japonesa, el sumi-e. Quan aprenem la pintura sumi-e, descobrim les diferents pinzellades en l'estudi dels quatre cavallers, que són l'orquídia, representant la primavera, el bambú en representació de l'estiu, el crisantem per la tardor i la prunera en flor per l'hivern. D'entre els quatre, jo he escollit el bambú, que és un dels més senzills, i representa, m'agrada molt perquè representa la força interior. És flexible, però també és molt resistent. I, bueno, sabíeu, un bambú triga fins a 7 anys a sortir de la terra. L'hem de cuidar i amb molta paciència perquè després broti i després, en només 6 mesos, pot arribar a una alçada de fins a 30 metres. I al taller dibuixarem aquest bambú sota la llum de la lluna i després, en acabar, l'emmarcarem i així crearem el nostre pergamí kakejiku com els que hi ha al museu. Al Japó hi ha una forta connexió amb la natura, l'observen, és molt respectada, abraçada, fins i tot. I amb la pintura sumi-e no només fem una pintura bonica que agrada de veure o d'observar, sinó que quan la pintem agafem una pau interior com una meditació, com si fos una medicina per l'ànima. I amb cada pinzellada que fem, connectem amb la natura que passa a través del nostre cos i s'imprimeix al paper com fent un exercici d'autoconeixement. I aquest serà el resultat final. Us convido a expressar-vos amb la pintura japonesa i descobrir aquest bonic vincle. Vine i abraça la natura.